com pot ser que les compreses, els tampons, tinguin un IVA tan elevat, no? I en general un preu tan car, i què passa quan les dones no es poden permetre això? Bueno, és un tema molt important que s'han de fer polítiques públiques, no?, per garantir que totes les dones tinguin accés a productes que són de primera necessitat. Una de les accions que vam fer per visibilitzar i denunciar aquesta pobresa menstrual va ser expropiar compreses i tampons d'una multinacional. També vam anar pels bars repartint unes enganxines que deien en aquest lavabo pots buidar la teva copa menstrual, perquè molts cops és una cosa que no ens atrevim a fer, perquè a més les piques molts cops són mixtes i clar, això també a les dones molts cops ens genera un problema, no?, a l'hora de buidar la copa, i nosaltres el que volíem visibilitzar és que no passa res, no?, que tu pots buidar la teva copa i no te n'has d'avergonyir. Una altra de les coses que els vam demanar als bars va ser que tinguessin compreses per en cas d'emergència, que les dones poguessin anar a la barra del bar i demanar una compresa.